Preparadíssims. Exactament. Doncs vinga, anem a fer la versió revisada. Eva Carbol. I les coses importants. Capítol 8. Versió revisada. Gir inesperat. Bon dia. Bon dia. Benvinguda al Banc de Cuenca. Moltes gràcies. Venia a demanar un crèdit. I tot el contingut de la caixa forta, sisplau. Això mai. Per què mai? Tu qui ets? Què pretens? Soc Eva Cargol. I he decidit deixar-ho tot per dedicar la meva vida a les coses importants. I per què no et dediques a buscar salut, diners i amor i deixes d'interposar-te, sisplau, en el meu atracament de banc? Pues ja ho he intentat. I ha estat un desastre total. Mira, l'únic home a qui vaig estimar es va quedar adormit abans d'arribar a tocar-me. I això em va trencar el cor. Per això he decidit renunciar a l'amor i dedicar-me a defensar el bé allà on faci falta. I per això he vingut aquí, a impedir aquest robatori. Però això és una enorme tonteria. No et pots fer superheroïna així com així. I no pots renunciar a l'amor perquè et dóna la gana. És clar que puc. Jo ja ho he fet. És clar que no pots. Et pots enamorar en qualsevol moment. Et podries enamorar de mi ara mateix. Això és impossible. Tu representes el mal i jo formo part de les forces del bé. Precisament per això, Eva Cargol. Les forces oposades s'atrauen des del principi dels temps. No m'agrada la gent que porta pistola. És de mentida. Ara mira'm. I digue'm que no t'has enamorat bojament de mi. Disculpin les molèsties, però si no els importa, aniré 5 minuts a esmorzar. Jordi. Bueno, ben diferent, no? Home, i tant, molt, molt, molt. Encara es podria fer encara més peixatera. Fem coses de... Ara anava a dir algun barri que potser s'ofèn, saps? Però molt més tresina.